Han resultat triades pel sector Canyamelar, Grau, Nazaret la candidata Marta Tejedo Belenguer, amb el número 8 de la Falla, arquitecto Alfaro Francesc Cubell. La candidata Zulema Rodríguez Ferrandis, amb el número 3 de la Falla Major Moraira, Nazaret. La candidata Débora Pascual Alegre, amb el número 2 de la Falla Barraca Església del Rosari. Ara sí, xiques, ja esteu a la fase final de preselecció de l'acord d'honor de la Fallera Major de València i el vostre sector Canyamelar, Grau, Nazaret es mostra molt orgullós de les seues candidates. Tot comença així, en esta nit i en aquest moment. A partir d'ara, aneu a viure meravelloses experiències que no oblidareu mai en la vostra vida.